Pots anar a esquiar a Baqueira i treure't el forfet, forfet, forfet. Pots anar a esquiar a Masella en ple confinament, nament. A la segona residència la Covid contagia menys, molt menys, però els bars tots tancadets. El Covid ja l'has pillat, no dus mascareta. El Covid t'ha contagiat, no dus les mans netes. Pel forro te'ls has passat els consells de la Generalitat. Una fort, una ta, una forta febre és el que et mereixes. Les Nadales del Va Parir. Aquest Nadal confinament i que el tio no tingui febre. La PCR pels camells i he vacunat tot el pessebre. Aquest Nadal confinament i a casa només grup bombolla. Però si et fixes en la gent fan el que els surt de la por. Les Nadales del Va Parir. L'Oriol que ja t'ho deia l'Oriol mitjà. Després el doctor Trilla, l'Argimon hi va tornar i el Clotet insistia des del Trias i Pujol i el veiem cada dia parlant el doctor Simón. Qui pebrots més t'ho ha de dir perquè facis cas, que la mascareta no es posa sota el nas. Pel Covid, les Nadales del matí, la mare que el va parir. Pero mira cómo beben las PCRs en el río, pero mira cómo beben que el COVID no se ha ido. La meten y vuelven a meter las PCRs en el río, un poquito va a doler.